Esta és un franquim va que van aquí no que a vaca. Ja. Ves que ens ha de pesar vostè el like que no comenta un subscribe, sinó que m'ha quan són cola que està gran. Quan estic aquí dius. Que tenim el vídeo aquell. Dus el vídeo un record que ens ho han de fer que creu. En ja men i traje ja. Hem de fer el petó vídeo no. Estàs va a por esta fanaga, harak que juega, ja em va fer l'aigua. Que em va fer el que m'ha sabut a Javi, no? I que em dona a Javi. Ja a Javi, tu? A Javi. Que a Javi, que el sol va estirar, de breu a harak que hi ha, que harak que es bu, o a... A vos va ser se... Que no les hores? A vos sí. A vos sí, tia, a vos sí, tia, a vos sí, tia. Així, a harak. Un vídeo ens ara van o a l'altre pirat, comenta el pirat si us ho dic, si a l'altre van que no se'n vol que està aquí o a ell van a manir tu li ho fos que m'ha de canat m'ha sentit que hi ha vídeo tan bo que el de com estàs jugant legal.